Com podem alliberar el potencial d'innovació d'un territori? Com és que algunes ciutats, regions i nacions desenvolupen molt més el seu talent local que d'altres? Està a les nostres mans el desenvolupar el potencial de creació de riquesa al territori? Fa tres segles, en el temps de la Il·lustració, al segle XVIII, la nació més rica del món, que en aquell moment era Holanda, era quatre vegades més pròspera per càpita que els països més pobres que eren, com avui, lamentablement, a l'Àfrica. Avui en dia, en canvi, a principis del segle XXI, les nacions més pròsperes del món, com Luxemburg, com Singapur, com els Estats Units, són de l'ordre de 200 vegades més pròsperes per càpita que les nacions més pobres, que segueixen sent a l'Àfrica. És a dir, que l'eixamplament entre els països més rics i els pobres ha crescut de manera exponencial. Això condiciona que la majoria de països es trobin en diferents punts intermitjos d'aquest ventall dràsticament ample. I aquesta diferència tan dramàtica té un impacte molt negatiu en moltes societats, de la manera que limita molt les possibilitats de desenvolupar-se com a persones en el sentit de la salut, de l'educació, de les oportunitats professionals i, en últim terme, de la llibertat de la que la majoria de ciutadans gaudeixen. A més, hem de tenir present, com molts de vosaltres ja tindreu present a dia d'avui, que innovacions disruptives tecnològiques, com la robòtica, la intel·ligència artificial o l'automatització de processos, amenacen de destruir pel cap baix un terç dels llocs de treball que actualment tenim en el món occidental. I això podria tenir un impacte molt negatiu per a la nostra societat, enxamplant les diferències d'ingressos i les diferències socials. En aquest sentit, és molt important tenir present quins són els mecanismes que nosaltres tenim per a generar riquesa en el territori. No? Quin és el factor principal? Doncs el factor principal que defineix el potencial de creació de riquesa i de prosperitat d'una societat és el know-how col·lectiu, és a dir, l'habilitat de les persones que viuen i treballen al territori de treballar en xarxa i de produir noves idees, noves solucions, nous productes, nous serveis que donin resposta a les necessitats humanes d'aquella comunitat en la qual ells viuen. I això és molt difícil, la innovació és molt complicada i més aviat les inèrcies són contràries a la innovació i per tant és necessari que entenguem quins són els factors. A més, les dades empíriques demostren que la innovació no només està correlacionada amb la prosperitat, la innovació com a motor d'aquest know-how i d'aquest coneixement col·lectiu, sinó que també la innovació està correlacionada positivament amb graus més grans de llibertat, amb graus més grans de confort, amb graus més grans de seguretat i d'oportunitats vitals de les societats, i inversament correlacionada, o al revés, que com més innovadora és una societat, en general la criminalitat disminueix dramàticament i també la corrupció d'aquesta societat. Per tant, és molt important tenir present si nosaltres, depèn de nosaltres, en quina mesura i com el donar suport als teixits d'innovació d'una societat. És a dir, depèn de nosaltres, som nosaltres els que tenim al nostre abast la possibilitat de facilitar la innovació en un territori? I aquesta és la pregunta que nosaltres hem volgut respondre. I per donar-hi resposta, hem analitzat de manera sistemàtica els 50 districtes d'innovació més potents dels Estats Units, en ciutats com Nova York, com Boston, com Chicago, com Austin, a Texas, com la Bahia de San Francisco, on, com sabeu, hi ha Silicon Valley, i moltes d'altres. A la llum de la teoria de xarxes i de la ciència de la complexitat. I hem detectat, de manera matemàtica però també qualitativa, conceptual, que hi ha tres factors fonamentals que són el motor de la innovació i de l'economia d'un país. La bona notícia per a tots nosaltres és que els tres factors depenen de decisions humanes i són factors humans els que acaben determinant el seu desenvolupament. Els tres factors fonamentals que potencien la innovació són la xarxa de talent, la xarxa organitzativa i d'estructures d'incentius i, en tercer lloc, el disseny urbà que configura l'espai físic on nosaltres vivim i on treballem i que té un impacte molt gran en donar suport a les xarxes de talent i a les xarxes d'estructures organitzatives i d'incentius meritocràtics. Ara bé, la manera potser més il·lustrativa d'explicar com funcionen aquests tres mecanismes podria ser amb tres exemples que m'agradaria compartir aquest vespre amb vosaltres. Pel que fa a les xarxes de talent, és important i molt il·lustratiu el cas de la ciutat de Pittsburgh, a Pennsilvània, als Estats Units. Pittsburgh, entre els anys 30, 40 i 50, era el veritable motor industrial dels Estats Units. Produïa el 60% de l'acer, per això el seu equip local de futbol americà són els Steelers, els productors de l'acer, encara a dia d'avui.
produïa el 40% del vidre i el 40% del plàstic dels Estats Units. I molts historiadors consideren, amb bona raó, que la ciutat de Pittsburgh i l'entourage econòmic i industrial que produïa va ser un factor determinant perquè els Estats Units guanyés la Segona Guerra Mundial contra el nazisme, el feixisme i l'imperi japonès. En aquest sentit, va tenir contribució històrica al desenvolupament de la prosperitat dels Estats Units durant moltes dècades. Ara bé, entre els anys 60, 70 i 80, que com sabeu hi va haver la primera fase forta de la globalització recent i la deslocalització de moltes empreses, el sector de l'acer es va desballestar i també el sector de la mineria i moltes persones van perdre la seva feina, fins a l'extrem que la ciutat de Pittsburgh va perdre el 45% de la seva població. Això va suposar un canvi dramàtic per la comunitat i per l'oest de Pennsylvania en general. Aquesta ciutat estava morta a principis dels anys 80 i realment la situació era de fugida massiva i de depressió pràcticament a nivell de societat. Però des dels anys 90 aquesta ciutat ha tornat a poc a agafar empenta i ha reprès el seu vol com si fos l'eufènix que reneix de les seves cendres. I actualment la ciutat de Pittsburgh és segurament el centre més important del món d'intel·ligència artificial i de robòtica, competint només amb MIT, amb Harvard i possiblement amb la ciutat de Stanford a Califòrnia. Com és que aquesta ciutat, que ho havia perdut tot, que estava en la més gran misèria fa 30 anys, avui en dia torna a ser pròspera i atreu talent de tot el món? Doncs el motiu és el següent. La seva xarxa de talent. L'alcalde Murphy, en els anys 90, va posar d'acord els sindicats, el món de l'empresa, el món de les universitats, molt important, Carnegie Mellon, una de les millors universitats d'enginyeria del món, i la Universitat de Pittsburgh, també tècnica i molt important, al centre de la ciutat, i es van posar tots d'acord per fer una sèrie de programes de formació teòrica i acadèmica, professional, per sofisticar i per elevar el nivell d'educació de la població, programes molt exigents que han acabat tenint impacte en la millora del coneixement de la societat i d'aquesta xarxa de know-how. A més, es va produir un sistema de concentració del coneixement. Ells eren molt conscients de que en una economia globalitzada és molt difícil ser competitiu en totes i cadascuna de les àrees de l'economia. Per tant, es van centrar en aquells camps en els quals ja tenien un know-how preexistent en el sector de l'acer i de les manufactures. I què han fet? Les han anat sofisticant. Han passat de l'acer i de la mineria a les manufactures industrials. De les manufactures industrials han passat a les manufactures avançades o sofisticades. De l'alta tecnologia han passat a la robòtica i de la robòtica a la intel·ligència artificial, generant noves indústries. El tercer factor és que pel fet d'haver-se recolzat en indústries preexistents en les quals ells ja tenien un know-how preexistent molt potent, els ha permès diversificar i sofisticar i refinar els seus productes i serveis, generant aquests nous espais econòmics i atraient el talent de tot el món. En aquest sentit, la ciutat de Pittsburgh ha viscut una veritable revolució. A nivell de societat hem analitzat que típicament hi ha tres grans fases d'evolució històrica de la innovació. Una primera fase, que és més teòrica, on els grups generen noves idees, nous conceptes, noves solucions, moltes vegades no sempre vinculat al món universitari, acadèmic i de centres de recerca. Una segona fase, que és la pròpia de la transferència de tecnologia, en la qual es crea un prototip, eventualment que sigui escalable i que molta pugui tenir un impacte a nivell de societat. I la tercera fase, que és la producció en massa o l'adopció en massa d'aquesta nova tecnologia. La ciutat de Pittsburgh, amb aquest grup d'iniciatives liderat per l'alcalde i altres persones i col·lectius, han sabut donar aquesta continuïtat entre el valor inicial de la Universitat de Carnegie Mellon i Pittsburgh i d'altres, de creació de noves idees, la transferència de tecnologia i, finalment, la producció en massa. Aquí, per exemple, a la ciutat de Tarragona i a l'àrea metropolitana de Tarragona, que són unes 350.000 persones, també disposem d'una xarxa de talent i també disposem d'un sistema d'universitats i tenim un coneixement molt fort en camps com l'enologia, com l'enginyeria química, com els polímers i tants d'altres, inclòs el turisme. En aquest sentit, hi ha la possibilitat a mig i llarg plaç de que si nosaltres també creem aquests sistemes de recolzament, de passar de la innovació teòrica a la transferència de tecnologia i finalment a l'adopció en massa, podem generar moltes oportunitats de feina de qualitat per a la nostra comunitat. Pel que fa a la segon tipus de xarxes que té un impacte molt gran en la innovació, es tracta de les xarxes organitzatives i de sistemes d'incentius meritocràtics. I m'agradaria detenir-me en el cas de la Universitat MIT, a l'Institut Tecnològic de Massachusetts als Estats Units. A MIT, es publiquen cada any de l'ordre d'unes 2.000 tesis. D'aquestes 2.000 tesis, només un terç, al voltant d'unes 700, acaben tenint una translació en el món real. A priori podria semblar un fracàs de que una universitat on té una matrícula tan cara i és tan prestigiosa i dedica tants recursos i concentra tantes persones de talent, només un terç arribin al mercat. Però no és així, perquè aquest terç de tesis, aquestes 700, si nosaltres calculem l'agregat de totes les anteriors tesis creades per exalumnes d'MIT i calculem l'impacte econòmic que tenen, generen l'equivalent de la novena potència econòmica mundial, per davant d'Espanya inclús, una sola universitat. És a dir, que és molt important
que els sistemes d'incentius meritocràtics operin perquè les persones que tenen bones idees les puguin traslladar al món real. Típicament, a nivell no de societat sinó ja de grup, hi ha 7 fases de la innovació. Quan una persona té una nova idea, o un petit grup, que és com típicament es produeixen les noves solucions, cal passar per 7 fases, que és la consolidació de la nova idea, l'emmagatzament de dades i l'anàlisi de la indústria o del sector, la creació d'una hipòtesi de treball, el disseny d'un prototip, la iteració i sofisticació d'aquest prototip, la creació d'un producte mínim viable en el mercat i, eventualment, i en últim terme, l'adopció massiva. No? Què passa? Que hi ha molts riscos, és molt difícil passar de fase en fase i cada cop van morint més i més projectes conforme van avançant. La Universitat de MIT ha sabut crear sistemes d'organització, de plataformes intermitges entre la universitat i el món de l'empresa privada i l'administració perquè els innovadors tinguin suport en cadascuna d'aquestes 7 fases i puguin arribar amb èxit per consolidar les seves solucions. Lamentablement, en la nostra terra, on tenim molt de talent i alguns camps de coneixement molt forts, com hem comentat abans, la transferència de tecnologia no està molt consolidada i tenim molt per aprendre i molt per desenvolupar. La bona notícia és que tenim molts casos d'èxit en els quals nosaltres ens podem recolzar i podem aprendre d'ells per crear aquests sistemes de plataformes intermitges que doni recolzament en cadascuna d'aquestes 7 etapes de la innovació. Val a dir, a més, que en cadascuna de les indústries el completar les 7 etapes serà diferent. Per exemple, la indústria del software o de la intel·ligència artificial, entre l'inici d'una nova idea i la consolidació d'un producte sol passar un any. En el cas, per exemple, dels semiconductors o del hardware, els productes solen trigar uns 2 anys. El cas, per exemple, dels productes de consum, 2-3 anys. El cas de les infraestructures i de l'enginyeria civil, entre 5-7 anys. El cas de la indústria farmacèutica i de la biotecnologia, entre 10-12 anys, perquè sabeu que cada producte s'ha de testejar i assegurar que sigui saludable i que no tingui un impacte en les condicions de salut del pacient. I finalment, una indústria que és més lenta, com la de l'energia, sol trigar a vegades 15 o fins i tot 20 anys en l'aplicació o la consolidació a nivell de societat o d'escala massiva d'un nou sistema tecnològic energètic. En aquest sentit, el cas d'MIT, de la manera com han sabut donar suport en cadascuna d'aquestes 7 fases paradigmàtica i nosaltres en podíem aprendre. En últim terme, m'agradaria detindre'm amb el tercer de les tipus de xarxes, que és la xarxa urbana, el disseny urbà, el disseny infraestructural i el disseny de les ciutats, és a dir, l'espai físic on treballem i on vivim, perquè té un impacte molt fort en la manera en què nosaltres podem desenvolupar els diferents canals de la innovació. I el cas que m'agradaria il·lustrar és el cas de Kendall Square, que és un districte de la ciutat de Cambridge, a Massachusetts. En els anys 60, el president Kennedy va determinar que Kendall Square seria l'anfitrió on es col·locaria el nou campus tecnològic de la NASA. Però com sabeu, lamentablement, el president Kennedy va ser assassinat l'any 63, definitivament no per Lee Harvey Oswald, per un grup d'altres persones, però va morir i el vicepresident Lyndon Johnson va decidir traspassar aquest campus al seu estat natiu, que era l'estat de Texas. I com sabeu, Houston va acabar sent la seu del campus tecnològic de la NASA. Com a resultat d'aquesta decisió precipitada, el campus de Kendall va quedar buit. No hi havia res en aquest veritable districte que és comparable al 22 arroba de Barcelona, pel que fa a la seva àrea. No? I durant 25 anys era un erm, era un paisatge lunar. Fins i tot hi havia uns certs graus de criminalitat forta i la gent tenia por de passejar-s'hi per la nit. Però què va passar? Que des dels anys 90, l'alcalde de Boston i l'alcalde de Cambridge, Mayor Menino i un altre alcalde, es van posar d'acord per revitalitzar i van fer tot un pla de disseny urbà amb 3 eixos. Número 1. Reforçar la centralitat amb un sistema de carreteres que connectessin Kendall amb Harvard, amb MIT, amb BU, amb Northeastern i totes les grans universitats de la zona. En segon lloc, era la topologia, és a dir, un disseny urbà a escala humana on les persones tenen a gust i gaudeixen de la interacció i es faciliten les interaccions i la comunicació entre les persones, que ha fet que avui en dia sigui un districte molt atractiu i que té un munt de coffee shops, d'oferta cultural molt potent, i és el districte dels Estats Units, 30 anys més tard o 25 anys més tard, que té l'índex de vacants immobiliàries més baix. És a dir, un canvi del zero a l'infinit en aquest sentit. És molt atractiu i, de fet, avui en dia és encara més car viure a Kendall Square que al centre de Boston. I, finalment, pel que fa al districte de Kendall Square, no només van saber treballar la centralitat i l'accessibilitat i també la topologia, sinó la morfologia, que és el nivell de densitat, la forma que té les ciutats. No? I van dissenyar un districte que tenia entre 5 i 7 plantes d'alçada, que és un nivell de densitat òptim per a la col·laboració entre persones i per a la creació de nous productes, idees i serveis. Perquè quan hi ha massa densitat, per exemple un gratacels, aquest tipus de creixement urbà genera indirectament un munt de sistemes de l'economia accessoris que són irrellevants i que
de tipus doncs, de serveis secundaris, hi ha un cert moviment especulatiu del mercat residencial que dificulta i dilueix l'esforç d'innovació. I al revés, quan el creixement és en taca d'oli i és massa baix, com per exemple la ciutat d'Atlanta, a Georgia, als Estats Units, que té la mateixa població que Barcelona però que és 15 vegades més gran pel que fa a la seva superfície o l'àrea, doncs també la distància entre les persones és tan gran que dificulta la interacció humana. I hem vist, i això pot semblar contraintuïtiu en l'era de la digitalització, que per crear noves idees i noves solucions encara avui és molt important que les persones col·laborin estretament en un espai geogràfic determinat, amb la proximitat, s'ajudin les unes a les altres durant un període llarg de temps fins a arribar a tenir èxit en aquest sentit. Quan hem analitzat aquests 50 districtes d'innovació dels Estats Units, què hem vist? Doncs que si ho comparem amb districtes normals de negocis de qualsevol ciutat normal, per càpita, per empleat, produeixen 4 vegades més innovacions, més nous productes, nous serveis, nous processos, nous sistemes, recerca i desenvolupament o nous articles científics que s'acaben convertint en nova tecnologia. A més, concentren en densitat 9 vegades més oportunitats de feina, 15 vegades més oportunitats de feina qualificada, intensiva en coneixement, i generen, pel que fa a la creació de riquesa, fins a 20 vegades més prosperitat o riquesa distribuïda. Què volem dir amb riquesa distribuïda? Que a més, indirectament, quan un districte normal té un 15% d'empleats intensius en coneixement. Els districtes d'innovació, que solen tenir el doble, al voltant d'un 30 o un 35%, generen indirectament per cadascun d'aquests empleats intensius en coneixement 4 o fins a 5 empleats en treballs normals de suport. I què fa? Que les zones més innovadores, a més, siguin les que tenen, en tota la seva àrea metropolitana, uns índexs d'atur més baixos, que si en un barri normal seria del 12 o del 15%, en aquestes zones és del 2 o del 3%. És a dir, que té una sèrie d'impactes molt positius pel que fa a la prosperitat distribuïda. Ara bé, la innovació, com hem dit abans, és molt difícil i l'hem de donar recolzament. Cal dir també que cada ciutat, cada territori, està cridat a ocupar un lloc diferent en funció de la seva escala. Pel que fa, per exemple, aquí el cas de Tarragona, que podria a mig plaç, donat el seu nivell de coneixement i la seva xarxa de talent i d'infraestructures, ser un centre d'innovació de referència mundial el dia de demà pel que fa a les energies renovables, d'aerogeneradors i solar, per al teixit cultural, infraestructural i tecnològic que té, és un potencial que es pot donar i podem tenir molt d'èxit a mig plaç, o pot no ser així. En últim terme, dependrà de nosaltres, de l'habilitat que tinguem de dissenyar aquests sistemes de recolzament del talent i de la formació, dels sistemes de recolzament de les estructures organitzatives i sistemes meritocràtics, on la contribució de la persona és reconeguda pel que té intrínsecament de valor, i en últim terme, els sistemes de disseny urbà que generin espais atractius, que facilitin la comunicació entre les persones i que permetin arribar amb èxit en la consolidació d'aquestes noves solucions. És un repte social de primer ordre que depèn de nosaltres. Quan ens hi posem? Moltes gràcies.